Hola, sóc la Núria Barceló, del celler Vendel Rivet de Marçà, ubicat a la Deo Montsant. Nosaltres som un celler familiar on elaborem vi des de l'any 2000 i és la nostra forma de viure i és la que ens agrada. Dit això, m'agradaria fer un brindis amb tots vosaltres amb un vi que és la Lleu. És el primer vi que vam elaborar a la bodega l'any 2000. És un vi de dos varietats que són la Garnatxa i la Carinyena, que són les autòctones de la nostra zona. És un vi de criança, amb un any de bota, i especialment aquest anyada, la 2017, per nosaltres és molt important, perquè els nostres amics enòlegs de la Deo Montsant el van elegir com a vi institucional. La Lleu, com molt bé hem dit, és un vi que compagina molt bé la fruita amb els aromes de la criança. És un copatge Garnatxa Carinyena, que a mi m'encanta. És un vi que en boca té força estructura. És un vi que també t'invita a tornar a beure, que això és important. Això vol dir que té una bona acidesa. I no res, si no l'heu provat, doncs us animo a que el proveu. Degut a la situació que estem vivint, doncs dius que almenys una copeta de vi se la pugueu prendre cada dia. Fem Montsant, som Montsant, salut per tothom!